Català nacionalitzat americà. O sigui, tu tens nacionalitat americana. I això com es fa? L'espanyola ja no es té? O no la vols? A veure, quan tu vius 5 anys, quan ets resident als Estats Units durant 5 anys, doncs automàticament et donen l'opció de tenir el passaport. Jo porto 26 anys vivint als Estats Units i diguem, el passaport que m'agradaria tenir no me'l deixen tenir, per tant és pràctic tenir l'americà. Si hi hagués el passaport català el tindries. Sí. Deixaries la nacionalitat americana llavors? Sí, immediatament. Molt bé. Haguessis acceptat el càrrec de conseller? No sé si t'ho han ofert mai o no, però no... És un marrón, no?, ficar-se en una conselleria. Jo sempre he dit que, diguem, l'autonomia no m'interessa per res. O sigui, si t'oferissin política als Estats Units, ho faries? No, tampoc. Jo em pensaria ser ministre d'un país que es digués Catalunya. A Espanya, si t'oferissin ser ministre, no? Ser autonomia... No, a Espanya no. I a Catalunya autonòmica tampoc. O sigui, jo prendre decisions obeint, anar baixant el cap i anar dient sí, senyor ministro, en espanyol, això no m'interessa per res. Ser un país on pots prendre decisions i un país que tu pots fer coses, si és el teu país, doncs òbviament sí, però si no, no m'interessa per res. Quan Catalunya sigui independent, llavors sí que et poden venir a buscar a fer de polític. Llavors en parlarem.